L'Aneguet lleig. Com cada estiu, a la senyora Ànega es va posar a covar els ous i totes les seves amigues del corral estaven desitjoses de veure els seus aneguets, que sempre eren els més bonics de tots. Va arribar el dia en què els aneguets van començar a obrir els ous a poc i tots es van reunir al voltant del niu per veure'ls per primer cop. Un a un varen anar sortint, fins a 6 preciosos aneguets, cadascun d'ells acompanyat pels crits d'alegria de la senyora Ànega i de les seves amigues. Tan contentes estaven que van trigar una mica en adonar-se que un ou, el més gran de tots 7, encara no s'havia obert. Tots van concentrar la seva atenció a l'ou que romania intacte. Fins i tot els aneguets acabats de néixer esperen a veure algun altre signe de moviment. Al cap de poc temps, l'ou es va començar a trencar i en van sortir un aneguet somrient, més gran que els seus germans. Però sorpresa! Moltíssim més lleig i malgirbat que els altres 6. La senyora Ànega es moria de vergonya per haver tingut un aneguet tan lleig i el va apartar amb l'ala mentre tenia els altres 6. L'aneguet es va quedar molt trist perquè se'n va adonar que allà no el volien. Van passar els dies i el seu aspecte no millorava, al contrari, empitjorava, ja que creixia molt ràpid, era molt prim i malgirbat. A més, és bastant maldestre. Els seus germans li feien bromes passades i se'n reien constantment dient-li lleig i maldestre. L'aneguet va decidir que havia de buscar un lloc on pogués trobar amics que de veritat el volguessin a passar del seu aspecte desastrós. I un matí, molt aviat, abans que hi hagués ningú del graner, va fugir per un forat de la tanca. Així arriba a una altra granja, on una abella el va recollir, i l'aneguet va creure que havia trobat un lloc on per fi l'estimarien i el cuidarien. Però també es va equivocar, ja que l'abella era malvada i només volia que el pobre aneguet li servís de primer plat, i se n'anà d'allà corrent. Va arribar l'hivern i l'aneguet lleig quasi es mor de gana. Doncs hi havia de buscar menjar entre el gel i la neu i havia de fugir dels caçadors que pretenien disparar-li. Al final va arribar la primavera i l'aneguet va passar per un estany on va trobar les aus més belles que mai havia vist fins aleshores. Eren elegants, gràcils i es movien amb tanta distinció que es va sentir totalment acomplexat perquè ell era molt maldestre. De totes formes, com no hi tenia res a perdre, s'hi va apropar i els va preguntar si podia banyar-se també. Els cignes, doncs eren cignes. Les aus que l'aneguet va veure a l'estany li van respondre: Doncs és clar que sí, ets un dels nostres. I l'aneguet va respondre: No us burleu de mi, ja sé que sóc lleig i malgirbat, però us heu de riure de mi per això? Mira el teu reflex a l'estany, li van dir ells, i veuràs que no et mentim. L'aneguet es va introduir incrèdul a l'aigua transparent i el que va veure el va deixar meravellat. Durant el llarg hivern s'havia transformat en un cigne preciós. Aquest aneguet lleig i malgirbat era ara el signe
més blanc i elegant de tots els que hi havia a l'estany. Així fou com l'Aneguet lleig es va unir als seus i fou feliç per sempre. Conte contat, ja s'ha acabat!